depressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 22. El terror. No s'ha de confondre l'horror amb protagonitzar un espectacle vergonyós. El preu de la benzina és digne de la pitjor pel·lícula de terror. De acuerdo a datos de la Procuraduría Federal del Consumidor, el precio de la gasolina ha aumentado un 34% en los primeros meses de este 2021. Dado un 34% en los primeros meses de este 2021. Molt poc se'n parla del terror olfactiu, aquell que us entra per les narius. Si voleu tastar el terror, només heu d'assistir a qualsevol festa a l'aire lliure. Vienes por la noche a toda hostia con el coche escuchando a los lobos aullar. No me acuerdo del trabajo ni de jefes ni de horarios. Esta noche solo quiero cantar. He llamado a mi camello reservado en el infierno una plaza en el palco real. Que molca que mala vida, algunas veces sin bebida y lo único que quiero es hablar. 9 de cada 10 metges recomanen vèncer la por enfrontant-se a ella. Avui només hem parlat del terror. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates als bars. Fins llavors, a reveure! A reveure! Fills de puta, volessin no veuríem mai el sol.